Bé, este vídeo va per tots els mestres que tots han tingut, o que teniu ara, si sou estudiants, tat? I aquests tipus de mestres clàssics està sempre pues, el malasombra, tat? I això me que arriba pel matí a les 8 del matí a classe i diu... Examen sorpresa, Però què sorpresa és ixa, malasombra? Això és que no tens ganes de fer res. T'has alçat avui pel matí i has dit, avui per les meues castanyes que no vaig a fer res. Es faig un examen sorpresa i me tira el resto de la classe aixina. Sense fer res. Aixina va passant de classe a classe hasta que se fa el dia sencer sense haver fet res, tat? Després tenim també al professor Mortimer, que podríem dir-li, tat? I això me ho dona, que porta 35 anys ja en classe, que no pot veure ja a ningú xicuelo ni xicuela, i que va arrastrant-se per les classes aixina, caminant com si anara flotant, tat, per damunt d'una boira o algo, que està pràcticament mort, li falta la cadena. Arrastrar la cadena és lo que li queda. El Mortimer. I se morirà un dia i se seguirà fent el mateix recorregut de tots els dies, tat? Que entra a classe sense il·lusió, com si l'hagueren mort, s'assenta allí, obriu el llibre per la pàgina 4. Com si haguera mort, del Mortimer. Després està el maniàtic depressiu. I sé que intenta estar en classe tranquil, però de repent quan veu que no li fan cas, entra en còlera. Voleu! Voleu! Feu cas! Voleu! Ah! Comença a xillar i la classe es queda així, i diu... Xau! Quina por, tat! Després sempre podem tindre a un mestre més que podríem dir-li el jove, tat? El guai, el que se pensa que és guai encara, que encara es pensa que és jove, i va per ahí dient frases com què passa, tronco, què heu fet bé, tronco, com esteu? Saps? Que és el guai de la classe, va dient frases antigues i vos fa sentir cançons dels anys 80 en anglès, perquè les ha de prengau, tat? I això és el guaion. Se vestís igual que se vestien fa 74 anys. I es pensa que és guai. Bé, aquesta és la primera part d'estos mestres típics. Si teniu algun mestre més clàssic, ho podeu dir així baix i farem una segona entrega, tat? Veges tu, quin monyet? Bé!